Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes. Estem a la darrera sessió d'aquest Obert per Vacances, d'aquest art i compromís, d'aquest gandolejant. Avui ho farem sobre un tema d'aquests tres que hem triat. Ho farem una mica per parlar d'art i de comunitat. I per parlar de comunitat, de vegades no sabem ben bé a què ens referim, què és una comunitat, però voldria citar que dissabte passat ens vam trobar amb una exposició al MACBA de Barcelona amb alguns de vostès, oi que sí? I la idea aquesta de retrobar-nos en un espai que no era el gandolejant, que no era Roca Humbert, diríem, ens va fer adonar que ens identificàvem, ens podíem reconèixer, més aviat vostès em van reconèixer a mi, i jo anava com perduda sola. I sí que me'n vaig adonar d'alguna manera que el que havíem creat en aquests gandolejants d'aquests 2 dies, d'aquests 3 dies, era una petita comunitat també, una comunitat que a través de Roca Humbert i al voltant dels artistes que ens acompanyen ens fa reconèixer i ens fa pertànyer i ens fa sentir a través d'aquesta identitat que formem part d'alguna cosa que ens pertany. I aquesta cosa que ens pertany li podem dir cultura o li podem dir com vulguem, però està una mica suportada per lo que els artistes fan des de la seva mirada ètica i estètica. Per això els agraeixo també d'alguna manera que vagin continuant venint, que ens puguem tornar a retrobar i que ens trobem no només aquí sinó en altres indrets perquè la comunitat es faci sempre extensiva. Avui per parlar d'art i de comunitat tenim 2 personatges, 2 artistes, persones com totes les que hem tingut, compromeses, molt compromeses. Parlarem de la Tanit Plana és fotògrafa, és llicenciada en comunicació audiovisual, és fundadora del col·lectiu No Foto, ha rebut nombrosos premis i beques des de Foto Espanya a la ciutat de Barcelona, 2020 penso que va ser. Exerceix de docent, ha participat en nombroses exposicions individuals i col·lectives, recordem aquella primera dels avis o aquesta darrera dels Puber, dels joves, dels 74 retrats. Forma part i ha format part del programa Ara Art, és un programa del Departament d'Educació que treballa amb centres de primària i secundària portant l'art al currículum escolar i portant els artistes a treballar l'art en els currículums escolars. Ens explicarà també una mica aquesta experiència, com també l'experiència amb els avis o amb les núvies, que també hi ha treballat com a fotògrafa. Però també parlarem de la seva darrera experiència, que la seva darrera experiència és escènica. Ha dirigit una peça escènica que es va presentar la setmana passada al Festival Grec, a l'Auditori de Barcelona, i que sabem que demà en fa una reversió al Teatre Grec, justament. També li preguntarem una mica com es fa una reversió de la primera peça, de la versió de la setmana passada. I moltes coses més que ara ens explicarà ella. Però també us vull presentar el Josep Maria Aragall. El Josep Maria és integrador social, educador social, és musicoterapeuta, està especialitzat en l'ús socioeducatiu i comunitari de les arts, amb com les arts es poden aplicar. És professor amb un grau d'animació sociocultural a la Universitat de París i jo li preguntava abans, ho fas online o hi vas físicament? I no, presencial. També és integrant d'un grup de llenguatges artístics, el GIAS, un grup de llenguatges artístics i acció social de la Facultat Pere Tarrés, i és autor d'un llibre, un llibre referent, diria, que són les arts comunitàries des de l'educació social, l'experiència del bàsquet beat. Ell ens parlarà d'aquesta experiència, ens explicarà què és el bàsquet beat. I també és el director de FAC, del Festival de les Arts Comunitàries de Catalunya. Moltes altres coses, no podem oblidar que els artistes, i ho sabem bé, els hi fem unes definicions i unes etiquetes per poder dir hola, però no n'hi ha pas prou. Per saber una mica qui són i què fan, hem d'estudiar una mica la seva obra i sobretot l'hem de viure des de les experiències que ells ens poden explicar i dels quals també en algun cas en podem ser partíceps sempre i quan estiguin com obertes a poder-ho fer. Així doncs que si us sembla bé a tots, comencem.
No sé, qualsevol dels dos. La primera pregunta seria una mica que ens expliquéssiu el vostre recorregut. Jo he fet una síntesi etiquetada de forma molt fàcil i molt poc correcta, segurament, i potser vosaltres que expliquéssiu una mica la vostra trajectòria, com comenceu, per què comenceu, el vostre compromís amb la idea artística i amb la idea del compromís sobre la comunitat, perquè treballeu amb les comunitats. Si voleu fer una mica aquest repàs amb aquesta primera pregunta o una manera d'engegar el tema. Això no és una xerrada distesa, per tant interveniu quan vulgueu amb els temes que traiem o amb els que podem inventar sobre la marxa i després donarem pas al públic. Hola a tothom, que bé que esteu aquí en aquestes hamaques. No sé, com vulguis. No et va molestar una mica això de gandolejant o no? Perquè et convidin a un lloc i ja et diguin anem a parlar gandolejant, però clar, no entenia que eren les... A mi em va encantar, però jo em pensava que també estaria en una gandula. És a dir, aquí veig unes classes en les que vosaltres esteu molt més ben situats que nosaltres. Però no. Engego? A mi m'agrada molt aquesta idea o això que proposes, de la idea de compromís. D'on neix, si penso d'on neix la meva idea de compromís, la veritat és que no és res que passi pel cap, no és alguna cosa que neixi d'una idea o d'un pensament, sinó que, vull dir, en el meu cas, la meva primera forma de mirar va ser una mirada que després vaig entendre que era compromesa, però que en aquell moment jo no ho sabia. Vull dir, quan jo vaig començar a fer les meves primeres fotos, que eren les fotos dels meus avis que vivien en una residència, que vivien en una habitacioneta no sé de quants metres quadrats devia tenir, però que era minúscula, i vaig decidir que allò em commovia suficient com per fer fotos durant 2 anys, per acompanyar-los en el seu procés de morir-se i no només amb ells, sinó d'alguna manera fer-ne d'això una forma d'intercanvi, perquè crec que fer fotos en el meu cas no és només jo estic mirant l'altre i jo en una superfície de 2 dimensions i plasmaré unes imatges que representen alguna cosa. Per mi la fotografia està molt lluny d'aquestes 2 dimensions i la fotografia passa sobretot en l'espai que es construeix en comú, és a dir, el que passa entre on soc jo i on és l'altre, tota la transformació. Aleshores, tot això jo no ho sabia en aquell moment, però sí que el que més m'interessava era estar amb els meus avis, mirar els meus avis, compartir aquelles imatges amb ells, amb el meu pare, amb els meus germans, és a dir... I més endavant jo vaig entendre que això era una manera de compromís. Després vaig veure que tenia curiositat perquè no havia vist mai abans imatges de què significa envellir, i no envellir per Hollywood o envellir en un altre país exòtic, sinó com envellim nosaltres, qui som nosaltres, com envellim, què li passa a la gent gran, a la majoria de la gent gran que està en residències, i no la residència com una cosa aliena a mi, sinó la residència com una cosa que em toca a mi, que fa 10 anys que hi vaig i que cada setmana veig els meus avis igual. Aleshores, diguem que la intuïció va ser una manera que després jo vaig poder anar com digerint i entenent que allò era una manera de compromís. I per mi el compromís sempre ha anat lligat a coses potser petites o properes, a realitats properes que em sembla que moltes vegades jo sento que cal tornar-les a mirar. I amb allò fotogràfic a mi em va molt bé generar aquests espais de trobada i espais de transformació. Després han vingut les núvies. Les núvies era un projecte que jo demanava, jo m'acabava de separar de la meva primera parella, amb la que tinc molt bona relació i tinc un fill, però jo estava molt cabrejada amb la idea de... És a dir, em semblava que allò era un fracàs, és a dir, que separar-me era un fracàs. I aleshores vaig començar a pensar com podia treballar sobre aquesta idea i per què em semblava que era un fracàs, quan en el fons era una mena de
com de debat entre el que sentia que era just fer i el que era còmode i el que era natural i el que ens havien com explicat que havia de ser l'amor i que havien de ser les relacions. Aleshores, jo el que vaig... Tot això va anar com quallant en una acció en què jo demanava a diferents dones que es tornessin a posar el seu vestit de núvia. Molts anys després d'haver-se casat, era com un repte, era com una acció que ens permetia una altra vegada això, generar un espai de trobada, i allò va ser un boom, perquè me'n recordo les primeres vegades que ho explicava que em deien no voldrà fer-ho ningú, això és com ridícul i la gent se sentirà tal... Era totalment catàrquic, o sigui, era com una mena de cosa de bruixeria, de la bruixeria guai, no? I moltíssimes dones treien com el vestit i deien per fi sabia que algun moment algú em demanaria fer alguna cosa amb aquest vestit que tenia guardat i no sabia per què el guardava, no? També era una forma de compromís, és a dir, el compromís no sempre té com un llenguatge concret o una manera d'aproximar-nos a coses amb les que ens sentim compromeses, no? I això, que era com una acció gairebé performativa, que sortien unes imatges que eren molt oníriques i que era molt divertit de fer, també era una forma de compromís. És a dir, per mi la forma de compromís té a veure també com en posar en dubte algunes qüestions, no? Que les tenim com assimilades, integrades, ja no les posem mai més en crisi, i per mi el compromís té a veure molt amb això, no? Amb dir, ei, què passa amb totes aquestes qüestions, no? Que de cop i volta ens generen incomoditat o unes certes violències també. D'aquestes petites, no? Que si et gires una mica ja sembla que no et fa tan mal la pedra a la sabata, però no, mira, perdona, anem a veure què passa amb això, no? I de cop i volta comences a estirar el fil i van passant més coses. Les núvies i amb els joves, doncs amb els púbers ara passa una mica el mateix, amb el part específicament, no? Aquesta peça que us explicava que estic fent sobre el part té a veure amb la imatge d'un part, no? És a dir, jo recordo que vaig escoltar la Siri Husbeth en una conferència al CSB i deia no hi ha imatges en la història de l'art que expliquin un part. Només Frida Kahlo va fer el part d'ella mateixa. I de cop i volta vaig dir, perdona? O sigui, totes hem nascut. Tu. És a dir, un part és un lloc des del qual observar intensitats, intensitats emocionals que tenen a veure amb la intimitat, però també tenen a veure amb com s'exerceix la violència sobre el cos de la dona. Aleshores, hem de parlar d'això ja, és urgent, no? És aquest tipus de compromís, no? El que jo soc mare de 3 persones i em va semblar, clar, vull dir, em va semblar absolutament reveladora, no? Aquesta idea de el part és una imatge amagada, doncs anem a fer imatges sobre part, comencem per aquí, no? Sobre el part s'ha de parlar moltíssim encara, però bueno, comencem a obrir un camí, no? Aquesta és la meva idea de compromís, és a dir, és una idea d'un compromís de petites situacions, és a dir, no tinc com una gran vocació de transformar el món, perquè sé que no tinc la dimensió per fer això, però petites transformacions, petites trobades, petites opcions de generar noves imatges, de generar nous espais de trobada, per mi són prou transformadores, prou formes de compromís, no? Bueno, Déu-n'hi-do. Bueno, jo t'escoltava i dic, ostres, que diferent al que jo pugui explicar. Primer de tot, em costa molt pensar-me com a artista, tot i que evidentment formem part de processos creatius i d'obres, etc. Llavors, jo crec que una cosa que m'ha ajudat precisament al compromís és que sempre m'he vist més com a educadora social i per tant ja des del que estudies el compromís està amb les persones, el focus està en les persones, que té molt a veure, les persones tenen molt a veure amb els projectes que parlem. I és un compromís que s'ha anat fent. Al principi jo no vaig triar res, la vida és com que a la primera etapa la vida jo li anava dient que sí i em va anar posant a llocs on vaig poder desenvolupar aquestes pràctiques que barregen art i acció social. Mica en mica, a la mesura que comencen a passar els anys, llavors sí
que jo almenys vaig començar a prendre decisions, i una d'elles va ser fer un viatge durant un any i visitar projectes i experiències i oferir també la meva experiència de forma gratuïta. I vaig estar un any, vaig visitar 150 projectes i per Colòmbia, Uruguai, Perú, Brasil, Estats Units, Canadà, Sud-àfrica, i després també oferia tallers de bàsquet per aprendre, no? Per aprendre com podia ser això d'utilitzar, fer música amb pilotes. Nosaltres bàsicament ens dediquem a tocar les pilotes. I això també s'ha anat fent gran i cada cop és més literal, no? O sigui, cada cop ens dediquem més a molestar i a incomodar. Però com podíem fer perquè això que era fer música en grup i amb pilotes de bàsquet pogués esdevenir una pràctica transformadora, una experiència que fos significativa per cadascuna de les persones. I per tant, com fer que això que és fer música, perquè a mi em sembla que en aquest espai de l'art i el compromís hi ha la trampa, i em disculpareu, de pensar que l'art és transformador per si mateix. I l'art pot ser molt transformador, però la que traiem la bandera de que el que fem és transformador, doncs hem d'anar amb molt de compte, no? I hem de veure com omplim de contingut aquest compromís i com omplim de contingut aquesta transformació. Llavors, doncs, aquest viatge em va servir per una mica omplir de contingut com aquesta experiència musical podia ser transformadora o podia generar aprenentatges, no? I després d'aquest viatge vaig tornar a Barcelona, primer vaig passar per Madrid, vaig tornar a Barcelona i allà vam començar a construir aquest projecte que es diu Basketbeat i que m'ha assecat la vida, bàsicament. M'ha assecat la vida. I portem des del 2014 dedicant hores i hores i hores a generar un projecte que ens hem trobat que ara aquest curs postpandèmic o durant la pandèmia estàvem fent entre 30 i 40 sessions cada setmana. A escoles, a instituts, a l'espai públic, a centres penitenciaris. Sempre des de l'admiració cap a aquestes persones i sempre des de l'exigència. I amb això estem. I per mi el compromís té a veure quan tu vas 50 vegades a 50 escoles diferents, doncs no hi ha una altra cosa que comprometre't, perquè hi ha dies, com que hi ha dies que surts plorant, perquè dius no et pots creure les coses que veus a dintre una escola o a dintre un centre penitenciari, doncs llavors et comences a comprometre't. Jo la veritat que mai m'ha faltat de res, soc burgès, i al final el meu activisme ha vingut gràcies a la meva feina i s'ha de revisar contínuament, no? Però gràcies a anar cada dia a un centre penitenciari, gràcies a anar cada dia a un institut, doncs aquí ha vingut el nostre compromís. També el compromís té a veure en entendre que la nostra feina artística és col·lectiva i per tant cada cop tu has d'anar fent passos enrere amb les persones amb les que acompanyes, amb les persones que treballes, però també amb l'equip. És a dir, hi ha hagut un compromís molt important de fer un equip. I un equip compromès on tothom pren decisions, on no hi ha espais de poder, on tothom sap el que cobra l'altre, etc. Compromís vol dir revisar-se una mateixa. Primer, a la feina, no? O sigui, jo no puc opinar sobre la teva vida com a mare, però potser sí que puc opinar com a especialista amb la teva tasca com a professional en l'àmbit de l'art i l'acció social, no? Llavors, primer de tot, jo crec que el compromís passa per entendre que la feina comença per nosaltres mateixes i que canviar el punt de vista des d'on mirem no és una cosa fàcil ni agradable, requereix molt esforç i no acaba, o sigui, no acaba en 2 o 3 dies, sinó que això no acaba mai. I ara el punt que estic, aquest compromís és la sort que he tingut que lo professional m'ensenyi a lo personal. I ara estic en una petita gran crisi on precisament tots els compromisos que he anat agafant en l'àmbit laboral retornen al personal i ja no m'estic revisant o no ens estem revisant en l'àmbit professional, sinó també en el personal, no? Així que jo he fet un recorregut potser una miqueta diferent a les activistes, sinó que la feina de cada dia m'ha portat cada cop més a comprometre'm fins al punt més enllà de la feina, no? O sigui, comprometre'm com a Josep Maria. Y en eso estamos.
Molt bé, moltes gràcies. Jo crec que el punt en comú que tenim és el de les escoles i els instituts, no? I el sortir... O sigui, diguem que no és, en puber no és la primera vegada que jo estic en contacte amb adolescents, sinó que jo, des de l'inici de la meva pràctica, jo ja vaig començar a treballar amb adolescents, creant tallers de cinema, d'imatge, sempre en contacte específicament amb els adolescents que, no sé, em cauen més bé que els petits o més grans, no? És a dir, que hi tinc com més facilitat o que ens entenem bé. I després soc professora a la universitat, però en puber sí que és veritat que a partir de fer i d'articular aquest projecte de retrats, diguem que s'ha generat una mena de moviment molt gran en el que aquesta tipologia de projectes ha entrat als instituts, a través de diferents institucions com a BAOAQ, que són amb els que jo treballo habitualment, o directament amb això que deies d'Ara Art, com diferents estructures que m'han portat als instituts. I és brutal, perquè ja hi pots anar per fer fotos, per ensenyar o per fer fotos tu o perquè facin fotos elles. En qualsevol manera, el que passa a les aules, el que veus en els patis o fora dels patis, a mi em commou sempre. Tu deies, sortim plorant. Sí, jo sempre surto plorant. Sempre. Perquè, per exemple, nosaltres quan en l'última tongada, d'anar a fer retrats d'elles mateixes i explicar quin és el procés de treball molt literal de com és la càmera, com posem la llum, que hem pres aquesta sèrie de decisions, anem a fer-nos el retrat, després veiem els retrats. I només amb la pròpia imatge, amb el treball sobre el propi cos, sobre entendre quines són les violències sobre les formes dels cossos, com a comunitat de 4 o 5 classes de quart d'ESO parlant sobre els companys, les companyes, sobre les valenties de representar-se, no representar-se. Han passat una sèrie de moments catàrquics de gent manifestant de dir ostres, em sentia molt insegura, no tenia ganes de fer-ho i en canvi m'he sentit, hem generat un espai de confiança, hem generat un espai de confort, hem acabat com compartint aquestes vulnerabilitats i és... Vull dir que la transformació també pot passar per aquí, per coses molt petites i un punt de força, imagineu-vos que lluny d'allò que se suposa que fa una fotògrafa, però una de les coses jo crec que importants que faig és l'establir grups de confiança. O sigui, a partir de la confiança, com generem un estat que ja és diferent de totes les persones que estan treballant o amb les que estem plegades plantejant-nos fer unes fotografies. Per mi, per exemple, és molt important això, generar grups en els que no és immediat, la generació de la confiança requereix temps i requereix que hi pensem i que ens trobem o no ens trobem parlant, però per mi és una de les eines fonamentals. Com... Després en farem fotos, però després podríem fer qualsevol altra cosa, però per mi el punt de partida sempre és aquest espai que us deia abans, aquest espai en comú o aquest espai de trobada, que per mi és lo fotogràfic, no tant la fotografia, però allò fotogràfic, i què hi fem en aquest espai on ens trobem? És a dir, per què serveix trobar-nos? Doncs trobar-nos serveix justament per estar en desacord, però poder-hi estar plegades en aquest desacord. Poder manifestar les nostres pors, poder manifestar les nostres inseguretats, poder manifestar els nostres desitjos. I això no és tan senzill. Imagineu-vos que ara diguéssim, doncs va, anem a parlar. No és immediat, no és un botó que s'apreti i això ja funcioni. Però per mi sí que és una de les eines més profundes amb les que jo treballo. Ara que parlaves de la confiança, també se m'acut preguntar-vos, clar, quan el grup està format és fàcil arribar a trobar la confiança, però quan no està format, com feu per engegar-lo? Com feu per convocar-lo? Per exemple, en el cas dels pubers sé que ho vas fer a través d'Instagram, no?
Però tu que surts a la plaça amb la pilota de bàsquet a veure qui et segueix i en portes 3 o 4 i proposes... No, com arrenquem quan no tenim el grup configurat? Perquè entenc que quan aneu a un institut o a una escola arreglada, el grup està configurat, no? És el grup classe. No? Però quan l'has d'engegar de zero, quins són la manera d'arribar a aquest nucli de confiança per poder arrencar el projecte? Podeu explicar algun exemple? Nosaltres, només un matís sobre el que dèiem de compromís també, nosaltres, perquè parlaves de col·lectius i parlaves de joves, nosaltres també cada cop el que entenem és que la problemàtica social no és propietat dels joves o d'aquests col·lectius que anomenem en situació de risc, sinó la problemàtica social és propietat de totes i la fem entre totes. Llavors, per exemple, nosaltres quan anem a un institut o quan us poso l'exemple ara que us posaré després, posem com a condició que anem a treballar a l'institut durant tot l'any si podem treballar també amb les professores, si podem treballar també amb el claustre. Perquè si no anem reproduint i anem enregistrant la idea que el problema, la dificultat, el conflicte, que al final és el que volem, però la porten els joves de tercer d'ESO. Aquest grup és molt complicat, no? Llavors, nosaltres ara cada cop menys entenem aquest treball amb col·lectius, sinó que són col·lectius on es troben. I en aquesta trobada que parlaves, doncs la idea és que el foco, el centre, sigui la humanitat, sigui allò humà, sigui afectar-nos, sigui generar noves formes de relacionar-nos i, per tant, noves possibilitats. El que fem nosaltres quan no hi ha grup, perquè abans anàvem... I clar, la gent no ve. La gent no ve perquè la feina que fem, tot i que pugui ser molt atractiva, és exigent. És molt exigent estar en cercle, mirar-se, que l'altre vegi que no ho fas bé, que no et surti. Aquesta idea de pensar i fer a la vegada és molt complicat perquè estem acostumades o a pensar o a fer, però aquesta no fragmentació de fer, sentir i pensar a la vegada no és habitual, i a bàsquet ho fem. Per exemple, en els projectes de l'espai públic, nosaltres el que fem, en lloc d'aparèixer a l'espai públic amb una pilota, el que fem és els mesos d'abans ens dediquem a generar vincles i anem a treballar amb 10 grups, amb 15 grups, amb 20 grups, amb 30 grups. Uns d'un centre, un altre a una plaça, que sabem que hi ha 7 o 8 joves, un altre anem a l'escola municipal, sobretot grups que siguin diversos, no els grups de persones nouvingudes que treballen amb Càritas, que venen de l'Àfrica, que no saben parlar català de Manresa, no. Anem amb aquests, però anem amb tots els altres també, perquè la idea és la trobada i que ens trobem diverses persones i que aprenem d'unes de les altres. Llavors el que fem en aquests projectes de l'espai públic és fem tot un procés previ de generar vincle, de generar interès en l'activitat, de que la gent es cregui que el que estem fent és important per les seves vides. Llavors, com que hem treballat amb 300 persones, nosaltres no volem que vinguin les 20 persones de cada grup. El que volem és aconseguir que vinguin 3 o 4 de cada grup, que deixin soles el seu espai, acompanyades per l'educadora o per la família, o soles, que deixin el seu espai i que vinguin a fer bàsquet, per exemple, a l'espai públic. I d'aquesta manera es crea un grup que no existia, però parteix d'una estimulació emocional, de generar un vincle, perquè si no és més fàcil quedar-se a casa, és més fàcil anar a la plaça amb els teus amics, etc. I això és una cosa que anem fent, ho hem fet a Lleida, ho hem fet a Vic, ho hem fet a Manresa 2 vegades i ens està anant prou bé. Però la mecànica... Puc preguntar? La mecànica específica, perquè dius, anem i generem vincles. Clar, nosaltres fem... Però com és? Es posa algú allà i parla... No, comencem a fer tallers. O sigui, comencem en cada grup o en cada espai, invitem a la gent a fer un taller. Llavors anem a fer un taller unes setmanes, 2 setmanes, 3 setmanes, 4 setmanes. Llavors, el fer música en grup i en pilotes de bàsquet genera vincle. Però no només genera vincle per al fet de fer música, sinó per tot el que passa fent música que retornem al grup. És a dir, cada cosa que passa la retornes al grup i això genera moviments. Llavors nosaltres generem el vincle perquè fem activitat. No generem el vincle de posar-nos a parlar, sinó que a tot arreu on anem, sigui la plaça, sigui una escola, sigui el centre, en aquest procés previ, fem activitat durant uns dies. I això és el que genera vincle. De fet, això ja ens ho aporta l'art. Jo crec que és per què això de l'art i compromís.
des de la nostra perspectiva com a educadores, perquè l'art té unes potencialitats molt potents i una d'elles és aquesta estimulació emocional. Però bàsicament fem això. Ens expliques les teves convocatòries? Perquè aquesta d'Instagram o la de les núvies, com vas fer la de les núvies o la dels joves? Clar, diguem que jo no em percebo com una institució o un col·lectiu. Vull que soc més anàrquica i hi ha vegades que em sembla que funcionarà fent una convocatòria per Instagram i altres vegades els contextos són diferents i per tant les convocatòries o les formes d'activar són diferents. Per exemple, amb les núvies, una de les primeres persones que va creure en la idea era la Cèlia del Diego, que és una comissària. És una comissària en el sentit clàssic d'un centre d'art. Ara és la directora de la Panera i en aquell moment ella va creure molt en aquesta idea i li va semblar que posar-la en el context de centres d'art podia funcionar. Aleshores, a partir d'aquest vincle, vam traslladar el projecte als centres d'art. Els centres d'art sí que hi van veure un interès perquè els semblava que estàvem apel·lant o que d'alguna manera posàvem en circulació, activàvem a un tipus de públic que no s'apropava molt a les sales, que eren dones de 45 en amunt. Els va semblar que era com divertit, interessant. Però tenien sempre el dubte de si això funcionaria, perquè deien que no vindrà ningú amb el seu vestit de núvia. I en aquell moment a mi em va semblar que podia ser una manera d'arribar a la gent si fèiem servir els mitjans de comunicació local, o sigui, la premsa, la ràdio, i si explicàvem la idea d'una manera molt directa i ho vam articular a través d'una pregunta que era: et vols casar amb mi? Aleshores, moltes vegades hi ha un petit element que pot ser una frase o que pot ser també un camí, a través de quins mitjans arribes a la gent, i va funcionar en aquest cas. Després, amb els adolescents, d'alguna manera, si ara hi penso, no ho havia pensat abans, però en realitat és fer servir els canals per arribar a qui tu esperes, o a qui tu vols cridar o amb qui t'agradaria posar-te en contacte. Aleshores, en aquest cas, Instagram era un camí perfecte perquè els arriba de manera directa. I era, per exemple, una de les coses que aquí, una de les paraules que jo vaig fer servir era càsting. Dèiem, doncs és un càsting per participar en un projecte fotogràfic. Era mentida que era un càsting, perquè un càsting significa que triarem alguns i uns altres no. És a dir, que tu vindràs perquè desitges ser fotografiada, ser mirada, desitges participar en aquest projecte i potser et trien o potser no. Però no era un càsting, perquè triàvem a tothom. És a dir, totes les persones que venien eren meravelloses per formar-ne part i sabíem que això seria així. Però sí que és veritat, hi ha un punt com d'estratègia, és a dir, usar aquesta paraula o usar, per exemple, la frase et vols casar amb mi, són com reclams que d'alguna manera et desperten i et conviden a apropar-te. Sí, són les dues vegades que jo he treballat amb gent a qui jo crido d'alguna manera a que vinguin. I també et volia preguntar, i com continua la relació després? Perquè, per exemple, en l'exposició Puber, aquesta exposició s'està veient, està voltant. Quin feedback tens dels mateixos protagonistes? Van fent seguiment els joves? Els joves, les mares, els pares, els amics, els cosins, sí. La idea de vincle, jo també treballo molt connectada amb aquesta sensació. És a dir, amb la gent amb qui jo treballo mai tinc la sensació que els he fet una foto i ja desapareixen i només queden en aquell retrat. Els equips de treball que jo articulo sempre són gent amb la qui acabem sent amics, amb els qui passen moltes més coses, amb la gent que hi fotografio sempre
hi han com segones, terceres trobades que no necessàriament i gairebé mai tenen a veure amb allò fotogràfic, no? És a dir, en una sessió fotogràfica acabes parlant de música, acabes parlant de l'amor, acabes parlant de la relació que tens amb els teus pares, acabes parlant d'un munt de coses i mai s'acaben, no? Aquestes converses. No sé, una vegada jo crec que algú que s'anomenava com psicòleg o alguna cosa així em va dir que era important acabar, no? És a dir, que si jo feia unes fotografies i establíem aquesta relació, aquest vincle en el fotogràfic, que era important com marcar molt clar que després d'allò fotogràfic que no es generés una expectativa de continuïtat. Jo sóc incapaç de fer això, perquè no tinc expectativa de continuïtat, però la continuïtat existeix sempre, no? Aleshores, és gent amb la que parles, és gent amb la que et transformes, és gent amb la que no pots deixar de parlar perquè s'ha acabat i has fet la foto. No? Una altra de les coses que hem fet a partir de Puber és que la xarxa de centres cívics de Barcelona em va demanar que féssim itinerància de l'exposició. Aquesta exposició es va veure en un centre que es diu La Virreina i després volien que la passéssim per la Casa Elizalde, pel Casal Pere IV, pel Pati Llimona, per Can Basté, que són centres cívics. Perfecte. No entenc molt bé quin sentit té que tornem a fer la mateixa exposició 4 carrers més amunt, però perquè no ens inventem alguna cosa. Aleshores, jo el que els vaig proposar va ser que constituíssim grups de treball a cada un dels districtes amb joves i que aquests joves que tenien ganes de treballar en un projecte no vinguessin de... D'acord, vols dir que després de l'exposició els faràs un curset de fotografia? No. No vull fer més cursets de fotografia, sinó que el que hem de fer és incorporar-los abans i pensem l'exposició plegades i la produïm conjuntament. És a dir, tampoc té cap sentit que jo segueixi fent retrats de la gent dels districtes, sinó que anem a fer una articulació que sigui un pèl diferent. Llavors, el que ha passat és que efectivament s'han constituït grups de treball amb els que hem fet, per exemple, a Can Basté, vam fer com una mena d'escultura. És a dir, inclús ens vam sortir d'allò fotogràfic perquè ens vam adonar a través de totes les xerrades i totes les converses i tots els diàlegs que vam tenir, que van ser llarguíssims, infinits i superinteressants, ens en vam adonar que el lloc de trobada era la por. És a dir, sempre hi havia algú que treia coses sobre la por de què significa una dictadura, la por de la malaltia mental, la por a ser etiquetat, els estigmes sobre el gènere, no? És a dir, hi havia un munt de coses i d'una manera molt fluida vam acabar fent una mena d'instal·lació escultòrico-arquitectònica que elles se senten pròpia. És a dir, a mi això a mi em va rebentar el cap, perquè és veritat que jo hi poso el que jo sé, però també estic prou oberta i estem... És a dir, hi ha de tothom allà veure com elles portaven els seus instituts, els feien les visites guiades i quan presentaven la peça deien això és nostre? És com perfecte, és a dir, la transformació està absolutament activa. Llavors, d'aquests grups de treball, per exemple, la convocatòria no l'he fet jo, o l'activació del grup no l'he fet jo, sinó que la feia el propi centre, a través de les xarxes que tenen, no sé ni com és. Però el que ha passat és que el grup de Can Basté, que ha sigut el primer grup, volen venir a continuar com involucrades amb la producció de la segona peça o de la segona intervenció, que serà el Pere IV, a les Corts. Aleshores, per això que el vincle, és a dir, jo suposo que no sabria treballar d'una altra manera, sense vincle o d'una manera potser més freda, no ho sé, i no s'acaba. No s'acaba. I en el cas teu, Josep Maria, el rastre de les pilotes de bàsquet, dels participants, perquè clar, sou tants que ja és una mica, és una taca d'oli que s'ha fet molt, molt gran. És una bogeria, sí, perquè cada any fem sessions amb 8.000 persones, no? 8.000 persones. De les quals 4.000 són cada setmana. Vull dir, no són processos puntuals, sinó que són regulars, que cada setmana ens trobem, no? I les coses doncs queden... van sent cada cop més significatives perquè cada dia tens l'oportunitat de complementar les teves experiències amb un espai que funciona amb unes altres normes. I és crític, sempre és crític. La gent, sempre quan fan bàsquet beat, el segon dia, el tercer dia, el quart dia vol marxar. Moltes vegades el primer dia. Però bé, nosaltres, jo escoltant-te,
pensàvem en lo difícil que és entendre que cada cop que nosaltres fem més la nostra feina és menys necessari l'activisme, perquè ja hi ha una figura professional que està fent la feina que abans fèiem les persones implicades, no? Que ens vinculem, etc. Això per una banda. I pensava en quin espai més misteriós i conflictiu ens trobem treballant per l'administració, treballant amb banquers, etc. I aquest espai de tensió i d'incoherència que es dona quan això passa a ser la nostra feina i ens trobem treballant per l'administració i treballant per bancs o amb l'ajuda de bancs. No? És una situació molt difícil. I pensava, escoltant-te, que l'única manera de desbordar o de molestar o d'incomodar és precisament trencant els poders que té la institució, que és en tres coses, no? Tres elements. El primer és l'ordre en el lloc, les sales, no? La divisió de sales, d'espais, aquest espai per fer això, aquest espai per fer això. Com trenquem i desbordem això? El temps, no? No, això són 3 sessions, no, això és un trimestre, això són 10 sessions, no, l'hora de classe és de 8:50 a 9:40, no, 43, sona el timbre, etc. No? Llavors, com hem de trencar els usos dels espais, la temporalització proposada i les relacions utilitaristes, no? Les relacions que es centren en la part econòmica. I una obsessió que tenim en els projectes a BasketBeat és com continuem quan el projecte vol continuar encara que no hi hagi cap finançament i encara que sigui un altre espai i encara que sigui sense la institució. No? I treballem perquè això passi, amb nosaltres o sense nosaltres. Jo sempre recordaré durant el viatge, quan vaig anar a Sud-àfrica, vaig estar en un grup a la perifèria de Pretòria 6 hores cada dia, de dilluns a dissabte. Això ho pagava la Universitat de Sud-àfrica, de Pretòria. Tu vas per l'autopista i quan estàs a 7 quilòmetres veus com una muntanya gegant i no és una muntanya, és la universitat, que són 2 quilòmetres d'universitat i és una universitat a distància, no hi ha gent a dintre, però ja l'edifici està allà. Doncs aquesta gent pagava que jo vingués d'Uruguai amb la meva companya per fer una setmana a la perifèria. I després havíem de fer un concert. I el concert no ens el deixaven fer a dintre de la universitat. O sigui, pagat per la universitat, però no ens el deixaven fer. Finalment ho vam aconseguir. Però los jóvenes negros no pueden comer en el comedor de la universitat. I dic, a veure, mira, si no podem menjar aquí, no tocarem. No? Però aquí a Sud-àfrica vam anar a treballar 6 dies i 6 mesos, 7 mesos, 8 mesos més tard encara enviaven missatges i quedaven sense nosaltres per tocar. No? I això té a veure amb com fem les coses i com l'altre se sent que això és seu i no és meu. Si de casa és nostre, però especialment seu. Llavors, òbviament, si això pot passar en 6 dies, doncs imagina't en aquests processos, per exemple, un grup que treballem de salut mental amb la Fundació Nou Camí, que fa 6 anys que estem treballant amb ells, amb el mateix grup durant 6 anys. O a un centre que anem cada setmana, 2 cops per setmana durant tot l'any. No? Això és fonamental, però ho relaciono amb aquest desbordar, no? L'espai, el temps i els diners, no? Perquè sembla que tot, i especialment si és món laboral, ha de ser amb aquesta lògica d'intercanvi econòmic. No? I parlant una mica d'aquestes normes, de desbordar aquestes normes i aquestes ordres, m'agradaria parlar una mica de les etiquetes, perquè suposo que vosaltres us trobeu amb tots uns perfils que estan molt etiquetats, no? Com segurament de raça, de gènere, de classe social, etc. Com treballeu això perquè el projecte resulti, diríem, des d'una mirada de l'equitat, no? Com es porten aquestes diferències? No? Com es porta aquesta idea d'etiqueta que exclou? No? Nosaltres en això, que al final, quan parlem d'art i compromís, bàsicament jo crec que parlem de posicionaments, no? Com et dius? Dolors. Hòstia, Dolors, moltes gràcies. M'estàs ajudant molt perquè la Dolors tota l'estona va donant feedback. I dic, hòstia, gràcies, Dolors. Doncs, clar, per exemple, quan vaig a un centre educatiu,
jo vaig sabent que vaig per dir-li al jove que sap moltes coses i per dir-li al professor que li falta moltes coses per saber. No? Llavors jo vaig sempre amb aquesta deformació, amb aquesta manipulació, però que és un posicionament. Llavors, com ho fem per superar aquestes etiquetes? Doncs barrejar-nos i quan el jove veu, estem fent un taller, professors i joves, i el jove veu que el professor no ho sap fer, etc. Ara, justament ja la Carlota ja vam fer una formació la setmana passada a l'INEF i la nostra feina té a veure amb reformular la realitat. Nosaltres hem de triar a quins llocs volem veure, a quins llocs volem mirar, perquè llavors tindrem informació que complementi la informació hegemònica. Este es el tontito, este no sabe más. Doncs jo necessito recollir informació amb el context de l'experiència artística que em permeti dir, mira, el tontito parece ser que no lo es tanto, ¿no? Recordaré sempre una escena superdura, superdura, a un centre que es diu Talaies, a Alacant, un taller de bàsquet amb persones amb diversitat, persones amb una discapacitat cognitiva, com li diuen això, hi ha 3 nivells, no sé, mig i lleu, no sé com es diu exactament, no? I bueno, era un taller que era a la vegada que una activitat per a les persones que vivien a la residència, doncs també pels professionals, i psicòlegs i educadores socials estaven participant del taller. I elles pensaven que el taller era pels altres, però no, el taller era per totes. I de sobte veig que una educadora comença a manipular físicament una persona amb diversitat que sabia fer el ritme, però com que l'educadora se li ha donat un poder, se'l creu, doncs el comença a manipular. No és així, no és així. Jo em vaig donar compte que ell ho sabia fer i l'educadora no, i es vaig posar al mig. A ver, Juanjo, ¿lo haces tú? I ho feia perfecte. I a ver, educadora, lo haces tú, i no ho sabia fer, no? No ho sabia fer, però ella estava manipulant l'altre quan no ho sabia fer, manipulant-lo físicament. Així que, per superar les etiquetes, primer, no fer-les servir, i si les fem servir, jugar-les. Ai, mira, este pobre negrito, no? Pobrecito, no sabe más. Poder-les jugar. Hi ha una cosa, si us hi fixeu, hi ha una cosa que es diu la institucionalització de la crítica. O sigui, les institucions, la Caixa, l'Ajuntament, ha incorporat el llenguatge crític i d'aquesta manera el crític perd valor. Què fa la institució? Primer de tot, incorporar el mateix llenguatge que nosaltres. O sigui, hi ha uns radicals fora de la institució que utilitzen un llenguatge. Què fa la institució? Pum, incorpora el llenguatge. Quan amb el llenguatge no n'hi ha prou, no, et fitxo Margarida o et fitxo Josep Maria i ja no només agafen el llenguatge sinó també agafen la persona i finalment et precaritzen. No, però això ho necessitem 6 mesos, això ho necessitem 3 mesos, això no, només que facis 4 hores a la setmana és suficient. No? Llavors hi ha la idea d'institucionalització de la crítica. Doncs a mi m'agrada molt un còmic que es diu Ignatius Farray, no sé si el coneixeu, és un còmic desvergonyit, trist, molt excèntric, que crida, i ell el que diu és que l'única manera de contrarrestar la institucionalització de la crítica és utilitzar el llenguatge de les dretes i sobredimensionar el llenguatge del poder. O sigui que jo crec que no hem d'utilitzar les etiquetes. Nosaltres quan anem a Fontaller ens diuen voleu que us expliquem una mica el grup? No ens explica el grup perquè és la teva mirada. I jo no vull treballar sobre el que tu em diguis, que normalment passa, sobre el que hauria de passar, sobre el que a tu t'agradaria que passés. No, jo vull treballar sobre el que està passant aquí, que és un context nou, és un context artístic que poden passar coses diferents. No? Llavors, per una banda, treballar sobre el que passa, no sobre el que ens diuen que el que passi, no utilitzar aquestes etiquetes i si les utilitzem, jugar-les. És a dir, sobredimensionar, el pobrecito discapacitado que no lo sabe hacer más. No? O sigui, utilitzar el llenguatge de la dreta per ridiculitzar-la. No? És com aquells grups dels anys 70, punk, que utilitzaven simbologia nazi i no eren nazis. O sigui, és sobredimensionar la simbologia i llenguatge del poder per treure-li contingut. Igual com fa la institució amb el llenguatge d'esquerres, que se l'apropia i li treu contingut. M'explico, més o menys?
I Tanit, tu has vist això, ho has viscut, les etiquetes en aquests grups? Clar, evidentment, no? O sigui, la mateixa sensació de quan vas a una escola o un institut, bueno, ara et trobaràs un grup que, bueno, deixa'm que em trobi el grup, no? O anem a fer el que ens hem proposat que veníem a fer, però per mi una de les eines... Clar, jo treballo més sola, no? Aleshores, una de les coses que per mi és fonamental va ser com posar-me en punt zero d'entendre que quan jo vaig a qualsevol lloc, tant és si estic fent unes fotografies perquè estic encuriosida de com funciona internet o vaig a una escola a fer un grup de fotografia, m'he posat en un lloc que és de no ser res. És a dir, acceptar, de fet, gaudir del plaer de no saber amb el que et trobaràs i, per tant, estar oberta, observant, receptiva al que hi hagi a davant, i treballar amb el que hi hagi, sense, és a dir, d'alguna manera desprogramar les pròpies estructures que pots tu tenir o les pròpies etiquetes amb les que, sense adonar-te'n, pots estar com recorrent, d'alguna manera. Aleshores, un dels projectes que jo vaig fer durant més temps va ser intentar seguir les estructures d'internet. Em preguntava com funciona internet, és a dir, com pot ser que jo enviï un e-mail des de Barcelona a Los Angeles i arribi en fraccions de segon. No vull entendre què és això. Aleshores, aquest que és un terreny dels enginyers de telecomunicacions i que sembla que un artista mai s'hi podria posar i que si un periodista s'hi posa ha d'anar documentadíssima, és a dir, tu quan vas a investigar sobre un tema se suposa que has de saber, collons, doncs no, jo vinc perquè no sé d'això. Aleshores, entendre que aquesta és una posició interessant, el saber que no saps res i que per això hi vas i per això preguntes i per això treballes i per això t'actives, crec que és una manera que estàs desactivant també les etiquetes, no només les meves, sinó també les dels altres. És que no ho sé, m'ho expliques? O anem a fer-ho plegades, això? I el que jo sí he detectat és que aquesta manera, o sigui, validar aquesta manera de no saber i aquest punt de partida relaxa totes les etiquetes i tots els usos que se'n fan. És a dir, no, estem en punt zero. Comencem a caminar plegades. I això fa que, diguem que totes aquestes estructures com de categoritzar, ordenar el que sap, el que no sap, el que és més d'aquí, el que és més d'allà, el que és d'aquesta manera o de l'altra. No, baixem, comencem. Són com eines més des d'algú que treballo sola, però sí que sempre he sentit que rebaixava molt i que permetia que ens poguéssim com relacionar des d'altres llocs. Jo també crec que passa que en l'àmbit especialment social tenim dos problemes. Un, que hem après un llenguatge políticament correcte i ben sonant que ens serveix per tot i és comodín, no? La sostenibilitat, la innovació, la comunitat, la participació, tot això, i no sabem què és i la buidem també de contingut, no? I per altra banda, el màrqueting educatiu o el màrqueting social. Aquelles persones que tenen la capacitat d'inventar-se termes constantment, que tampoc no volen dir res però sonen fantàstic, no? Així que les etiquetes, a banda de sobre un col·lectiu o sobre persones, també són preocupants sobre la nostra tasca, perquè van buidant de contingut la nostra tasca, com passa a l'escola. Vinga, treball per projectes a l'escola. Ara, oblidem-nos de geografia, oblidem-nos de contingut, buidem l'escola de contingut, fem treball per projectes, habilitats per la vida, que no són habilitats per la vida, són competències pel mercat de treball, no? I de sobte sortim de l'escola amb molta gestió emocional, molta capacitat de fer coses diferents perquè puguem acceptar la nostra feina precària, el canvi de feina constant, etc. Però no, donem-nos contingut, feu-nos llegir, feu-nos llegir coses, no? Jo crec que aquest tema de les paraules està complicat, tant per fer-les servir massa i buidar-les com per inventar-nos de noves, no? Sí, és un abús segurament, no? Però clar, qui pateix l'etiqueta a sobre ho pateix, ho passa malament. Mireu, fet i fet, ens passa això volant. Teníem aquí una llista de coses per parlar, però no sé.
Potser que són gairebé les 8, si hi ha alguna pregunta, si voleu aclarir algun tema dels que ells han comentat, si voleu que incidim una mica més, no sé com ho tenim, de preguntes. Tenim un micro preparat, la Sandra està aquí. Si algú vol fer alguna intervenció, alguna pregunta directa o algun comentari respecte al que s'ha explicat, alguna pregunta directa al Josep Maria i la Tanit. No? Sí, mira, ja en tenim una. Sí, la Dolors segur que preguntarà també. I aguanto el micròfon? Sí. No, jo voldria que m'aclarissis això del bàsquet que dius, en què consisteix, perquè no he acabat. És que fa 10 anys i encara no ho explico bé. Mira, nosaltres bàsicament generem processos educatius, socials, comunitaris, polítics, tot i que fa de mal dir de vegades, però polítics, a través de fer música en grup i en pilotes de bàsquet. Llavors nosaltres aprofitem tot el que ens dona l'experiència musical, però també dinàmiques de grup en pilotes, perquè totes les coses que anem veient, tornar-les al grup i confrontar el grup amb les seves pròpies accions. Tu dius que això es treballa en equip, doncs ha caigut la pilota al teu company i l'has xutat cap a l'altra direcció. Tu dius que... És a dir, aprofitar tot el que passa per retornar aquesta informació i al final permetre a les persones que participen no que facin les coses d'una altra manera perquè sigui millor, sinó que vegin que hi ha altres possibilitats de fer les coses, no? Amb les pilotes de bàsquet fem música. Quan botes la pilota és un so, quan la pegues és un altre. Llavors, tum, tac, tum, tum, tac. Amb aquests dos sons bàsicament fem música, perquè la gràcia de la pilota de bàsquet és que és molt limitada com a instrument. Llavors necessitem l'altre per fer una cosa més complexa. La pilota és una cosa que a mesura que hem anat avançant li hem trobat una de propietats increïble. I ens hem hagut d'inventar què vol dir això de la pilota, la música i el grup. No? Però al final el que ens dona la pilota és aquesta necessitat d'arribar a l'altre per fer una cosa més interessant musicalment. El que ens dona la pilota és que tothom té el mateix instrument i un s'aproxima més intel·lectualment, un més corporalment i un altre més emocionalment. No li surt però ho vol fer i ho acaba fent. No? Llavors el que ens dona la música és que ens dona un objectiu comú. Ens dona un objectiu comú, una tasca comuna. Ens dona el context. No? Quina és la màxima crítica de l'escola? Que està descontextualitzada perquè aprenem sobre les plantes i no tenim plantes, les veiem en un llibre. No? Doncs la gràcia de l'art, de l'experiència artística, que ens dona el context. Llavors, això és bàsicament el que fem, aprofitar l'experiència musical perquè passin coses i aquestes coses les visibilitzem o les negociem amb les opinions dels altres i a mesura que ens anem donant compte les intentem transferir, o sigui, reproduir, planificar fora de la sessió de bàsquet, a un altre espai de l'escola, a un altre espai del centre penitenciari o amb la teva família o amb la teva parella, no? Josep Maria, trobarem vídeos, Sí. Trobarem vídeos. Si posem Basket Beat al Google, segur que trobareu vídeos. No acabes. I vídeos, perquè la pregunta seria, si poguéssim comptar tots els vots que han fet les pilotes i tots els dispars que ha fet la Tanit, no? Clar, no sé, ens donaríem la volta a la galàxia segurament, no? Perquè quantes vegades heu hagut de votar pilota, no? A cada sessió? Això és increïble, si t'ho poses a comptar, perquè clar, cada sessió cadascú vota entre 250 i 750 vegades, però són 20 a la sessió. Llavors són 300, 400, 500 vegades per 20 i fem 30 o 40 sessions a la setmana. Llavors dius, hòstia, quants vots per canviar el món, no? Déu-n'hi-do. Sí. Ho volem veure, No? Busqueu vídeos. I parlant dels vots, vull parlar dels dispars també, no? Perquè tu suposo que per fer Puber o per fer les núvies, quants dispars has hagut de fer, no? No, el meu no va gens de quantitat. No? No. Cada cop menys, de fet. Vull dir que en molts treballs jo he treballat amb càmera de plaques, que són uns negatius molt grans, que amb manegues molt poquets, i no té res a veure amb la quantitat. No. La intensitat va per una altra banda, diguéssim, no? Sí.
I sí que tinc una pregunta pel Josep Maria respecte a les pilotes. Quantes pilotes heu comprat al llarg d'aquests anys? És una pregunta tonta, però... Doncs mira, al principi és com tot. Doncs tens 20 pilotes i vas com un desgraciat amunt i avall amb 20 pilotes i és difícil. És difícil. Jo he estat als Andes peruans a 4.600 metres amb una comunitat indígena i no sé com van aconseguir preguntar si hi havia pilotes i van dir sí, claro que hay pelotas, claro que hay pelotas. I jo vaig tenir una corazonada de dir compra pilotes perquè no poden haver-hi pilotes. I efectivament hi havia una pilota allà trencada i una altra pilota allà trencada i van dir que sí que hi havia pilotes. No? Ara, a poc, la gent entén que les pilotes les han de posar ells. Ara ja som una entitat una mica més situada. Llavors, doncs, la gent posa les pilotes o ens les donen o sí, en comprem algunes, però ara ho tenim més fàcil. Més preguntes? Sí, aquí. Gràcies. O sigui que la pilota és l'instrument musical. Exacte. Instrument musical i instrument per apropar-te a l'altre. Relacional. Sí, la pilota quan bota fa un soroll i quan la pegues amb la mà fa un altre. Quan la botes és com el soroll del bombo, tum, dum, dum, i aquí tens clap, dum, ca, però ho fas amb la pilota, botant és el dum, sí, i això clar... No en tens cap aquí? És que ara molaria molt fer-ho, no? Necessitaríem 20, perquè jo el que pugui fer... Buscarem vídeos. Hem de buscar vídeos. Alguna pregunta més? I tens una mica d'orquestra, explica'ns una mica... Sí, nosaltres abans parlàvem de compromís, doncs el compromís també dins la nostra trajectòria ha passat també per pensar sobre el que fem i poder escriure sobre el que fem, fer formació amb el que fem, etc. Doncs una de les nostres sorts és que el projecte és molt ample. Nosaltres, afortunadament, no ens falta la feina perquè no només fem aquest projecte socioeducatiu, sinó que també tenim una orquestra professional i també fem recerca i també fem formació. No? Llavors això és una amplitud que uns et truquen per una cosa, uns altres et truquen per una altra, però et truquen. No? I llavors l'orquestra ens trucaven molt perquè féssim un concert. Però clar, amb un grup de joves que has treballat 10 dies, 15 dies, tot un curs, pots fer un concert de 6 minuts, de 10, de 15, perquè és molt difícil. No és fer una obra de teatre o de circ. Aquí tenim les 20 pilotes votant a la vegada. No? I llavors, clar, la gent ens demanava no, però volem un concert de 30 minuts, de 45 minuts, i doncs no te'l podem fer. Llavors, finalment, la Fira de la Mediterrània de Manresa, amb el David, que tenia una mirada molt... Ara no recordo el cognom. Sí, exacte, una mirada molt interessant i que ens coneixia, i va veure una cosa que vam fer amb el Llibert Fortuny, que van fer pilotes i Llibert Fortuny, que és un saxofonista de música moderna, i va dir, per què no feu una orquestra per la Fira de la Mediterrània? Llavors vam convidar uns quants músics i uns quants joves de diferents processos i vam començar a crear aquesta idea d'una orquestra professional. Fins ara que han passat ja des del 2014, que vam estrenar allà, doncs imagina't. I és molt interessant perquè és una orquestra absolutament professional, amb un catxet absolutament professional, però la meitat de l'elenco són persones que tenen una experiència vital totalment diferent als catalanets i blanquets que tenim formació musical i que som unes virtuoses aparentment. No? Però elles aporten unes coses que nosaltres no podem aportar. I quan hem superat les primeres etapes, no ho diem mai que la meitat del grup són persones que venen d'altres entorns. No? Perquè al final nosaltres aprenem l'hòstia d'ells. No? És molt interessant. Molt bé. Més preguntes? Algun comentari? Sí, ara. La Dolors. És que la pregunta que et volia fer l'ha fet ella, també. Però ara, d'aquesta orquestra que dius, quin tipus d'orquestra és? Amb instruments musicals de debò i els joves que afegiu són en instruments musicals... Instruments i pilotes. També l'orquestra vostra és solament en pilotes? I instruments. Instruments. Però nosaltres tenim un espectacle d'1 hora, perquè primer com a entitat del tercer sector, nosaltres som un cas una mica especial, perquè nosaltres tenim el 30%, 40% d'ajut pública i privada, però l'altre són diners que generem nosaltres, que algú ve
i compra, entre cometes, els nostres serveis i la nostra experiència com si fóssim una empresa. No? Llavors, una cosa interessant de l'orquestra és que, clar, cada cop que hi ha un concert de l'orquestra, ara tenim un petit format que són 2.800 euros. Llavors som 7 persones a sobre l'escenari i el tècnic. Tothom té un contracte de 125 euros net al concert, excepte el director, que és una mica més, i l'altre va a l'associació. Llavors, cada concert és un ingrés de 700 euros, 600 euros, 800 euros, depèn on anem, no?, de lo lluny. Llavors, l'orquestra ens serveix per moltes coses, també per arribar a molta més gent. Al final, quan tu fas un taller, et veuen 20 persones. Quan fas un concert, tens un auditori amb 200 persones, amb 300 persones, i per tant, molta més gent veu el que fas. A més, no hem fet un concert de música, sinó que hem fet un concert dramatitzat, teatralitzat. Llavors expliquem una història on la gent també pot entendre la feina que fem i també molestem el públic i també generem preguntes pel públic. No? Però jo som bàsicament pilotes amb un instrument que es diu tubòfon, que és un instrument de tubos, percussió, baix, piano, flauta melòdica, però som nosaltres 7 que anem rotant i toquem tot. Està divertit. Molt bé. Doncs, si no tenim més preguntes i si no encara en podeu fer, vaig per l'última pregunta. A totes les que han passat aquests dies per aquest gandolejant els hem demanat que ens fessin una recomanació, una mica de deures d'estiu, no? Una recomanació del que penseu que referent al tema o no ens pot anar bé a nosaltres per continuar a casa nostra amb aquest tema. En teniu alguna de pensada? Sí, jo us recomano molt una autora que es diu Núria Güell, que és una artista que fa servir diferents llenguatges i aproximacions, però que sempre les seves peces i les seves propostes d'alguna manera ataquen com a la institució i allò institucionalitzat. I ara la Núria Güell té una exposició a la Fabra i Coats a Barcelona, que si no hi heu anat són unes sales que a mi em sembla que són molt xules. O sigui, la pròpia sala, la pròpia reformulació de l'edifici i veure l'exposició de la Núria em sembla que és molt potent. Jo us haig de recomanar l'Ignatius Ferrai perquè ha sortit aquest còmic una mica poc que fa de difícil escoltar perquè crida, perquè diu coses que no sonen bé, etc. Després, ja que porto aquesta samarreta, aquest grup de música meditativa que es diu Muom, que et porta a un altre lloc, i ja que estem, un amic que es diu David Martínez, que també és un projecte social a través del teatre que es diu La nave va, recomanaria una obra que es diu El rei del gurugú. El rei del gurú, ara ho diré malament, hòstia, que és molt interessant, que és la migració i com travessar el xarco, però explicat per un gos. És molt interessant. I després la seva nova obra, que també parla d'immigració, Anna i Serafín, que ens explica què vol dir deixar la teva terra des d'Andalusia fins a Catalunya, que és una història que molta gent té propera o tan impropera, i a més toca també temes que a mi cada cop em toquen més, que és veure com els pares es fan grans i com van passant coses. És a dir, toca el tema de la migració i el tema de la demència, etc. Així que les obres del David em semblen extraordinàries les dues, El rei del gurugú i Anna i Serafín. I l'Ignatius Ferrai s'ha de conèixer. Molt bé, amb aquesta llista recordeu els que heu vingut els altres dies que hi hem d'afegir la Lali Álvarez, que ens vas parlar d'aquest centre de pràctiques sostenibles, un centre de pràctiques artístiques sostenibles. Parlem també de qui més ens va... el documental de l'Algora, el documental de La veritat incòmoda, que ens el va recomanar la Núria Vila. Si recordem la primera sessió, la Mar Plana ens va recomanar El monstruo rosa, un conte infantil, i la Yolanda Sey ens va recomanar el llibre Ser mujer negra en Espanya. Per tant, si no heu pres nota aquests dies, com sigui que els vídeos els van penjant des de Roca Umbert, doncs els podeu recuperar perquè puguem aprofitar les vacances per fer els deures que ens han recomanat, els que hi sumem els deures que ens han recomanat avui,
el Josep Maria i la Tanit. I encara abans de marxar els hi volem demanar un desig, un anhel, una mica a veure què podem compartir com a desig per acabar i tancar també el cicle avui aquí. Què podem demanar? Ai, no ho sé. Jo, diguem que per mi un dels llocs que és nou per mi i que em sembla com un punt de partida potent és la generació de l'estat de confiança. A tots els nivells en els que et puguis imaginar o des d'on cadascú el vulgui com assumir. Jo em sento com en aquest lloc on a vegades estàs, que et sents com víctima de la desconfiança o desconfiada, i estic parlant així en abstracte perquè em sembla que es pot ser des de coses molt subtils, molt quotidianes, a qüestions més polítiques, inclús no les podríem portar, i em sembla molt cansat, no? Sempre estan com en aquest estat o relacionar-te i moure des d'aquest estat. Aleshores, ja us n'he parlat abans, de la confiança i de la generació de la confiança. A mi m'encanta i m'empodera poder-me anar aproximant de mica en mica a la generació de la confiança. És a dir, tenir aquesta missió de dir anem a generar confiança. És a dir, tranquil·les totes, tranquil·la jo, tranquils tots. A poc, prenem-nos el temps, una mica el que deies tu abans també, els espais els podem utilitzar com ens convingui utilitzar-los a cada moment, o sigui, com sortir d'aquestes coses, aquestes parets i aquestes compartimentacions, sentir la confiança per prendre't el temps, per usar els espais, per convidar a qui et ve de gust convidar als llocs, és a dir, no m'és igual si tu ets alumne i tu ets professor i tu ets no sé què i no sé quantos, és a dir, com anar com... Crec que aquestes parets, aquestes compartimentacions també tenen a veure amb estats que ens generen com por, inseguretat, desconfiança, finalment. O sigui, com connectar més amb aquesta intuïció i a poc. O sigui, la confiança tampoc es pot generar així. Vinga, va, confiem, no? No és això. O sigui, necessites temps, necessites parlar, necessites silencis, necessites fer coses. Per mi el desig és això, com escampem la confiança, sembrem-la, treballem-la, fem-la nostra una altra vegada. Això de la confiança es veu que és el màxim reductor de la complexitat. Jo crec que una cosa que em preocupa és la simplificació de la realitat que trobem a tot arreu, que ens anem simplificant i llavors només tenim això o això i doncs la confiança, nosaltres volem un món complex, incert, plens de canvis, i la confiança es veu que és el reductor màxim d'aquesta complexitat. Per què? Bueno, perquè quan confies la complexitat és menys gran. Ara a punt d'acabar no està d'acord, tu. Vols que acabi o vols? No, perdona. No. Bueno, això era per fer-me l'interessant, aquesta part només. En tot cas, el desig una miqueta ara, en el meu moment, és la no acció. Una altra recomanació podria ser el treball que fa la Marta Ricard de la intervenció a través de la no acció. I jo crec que és una cosa que m'haig de prescriure bastant a mi, i faig un desig que és individual, no és tan guai i tan social i tan lluitador, però una cosa que m'hauria de fer més és la no acció, fer menys, perquè quan fas menys poden passar més coses en mans dels altres. Llavors el desig és una miqueta ara viure una miqueta mirant-me més a mi i no tant donant cap a fora sempre, que porto una carrera de molts anys posant molta energia cap a fora i no podent-me mirar gaire cap a mi, i llavors doncs el personal està una mica desatès, així que atendre-ho. Molt bé, molt bé. I ara reprenem això de la confiança.
Reductor de complexitats, des de quan? És a dir, sentir-se amb confiança per mi és precisament poder no trobar-nos. Clar, però confiar en l'altre no redueix la dificultat, perquè ara si passa això i si em farà això, si confies, aquests escenaris de desconfiança es redueixen una miqueta i per tant aquesta incertesa no és que es redueixi, sinó que genera menys frustració perquè tu confies. No per això, no perquè la confiança sigui fàcil de generar, sinó que redueix la complexitat. No, però és que la complexitat és. No és que la redueixi, la complexitat existeix. Sí, però la vivim millor quan confiem. Nice. No, si jo sóc de viure malament, Ja et veig, ja. Vull dir, a mi no m'agrada fer les coses fàcils, però vull dir... Interessant. Segurament hem de demanar a Roca Humbert una nova sessió sobre la confiança i la desconfiança i la complexitat, perquè ara hem engegat un tema que no estava previst, però que segurament donaria per moltes estones. En tot cas, el que sí que hem de fer és agrair-los amb ells la seva participació, tant a la Tanit com al Josep Maria. Ha estat una estona de molt bon aprenentatge per tots nosaltres i a tots vostès, perquè han sigut fidels, perquè ens han acompanyat, perquè han participat, perquè han vingut en aquestes sessions, que no són molt llargues però que han sigut 3, que han pogut parlar de molts temes, que continuem trobant-nos, que continuarem fent activitats, que si som una mica actius segur que coincidirem en algun lloc i que se'ns ha girat una mica de feina a través de tot el que ens han comentat i totes les recomanacions que ens han fet. Per tant, ens queda un estiu pendent, amb feines pendents, que podem anar desenvolupant a través de les seves aportacions i també, sobretot, de les seves reflexions, que no les hem citat però que les podem recuperar en els vídeos que Roca Humbert anirà penjant de cada una de les sessions. Si n'hi ha res més per part nostra, em sembla que ja estem. Home, ja hem engegat. Ara nosaltres ja hem calentat i ja estaríem aquí a tope més estona. Potser hem de demanar que s'allargui una miqueta més la pròxima edició. De temps? Sí. Hem fet 1 hora i 20. Hem fet 1 hora i 20 avui. Sí, i tant. Imagina't que ara et diem que no. A veure, no sé... A veure... En primer lloc, estic posicionada, perquè la posició és important amb la Tanit, que necessitem un món més confiat. Això segurament ho has fet per provocar, perquè no té cap sentit que, dedicant al que et dediques, no creguis en la confiança i que... Com? Que segurament ho has fet per provocar, això de la confiança, això que has comentat de la confiança. No, si dic que confiar redueix la complexitat. Clar, però és que són com 2 equacions de 2 universos diferents, 2 eixos de 2 equacions diferents. I en segon lloc, jo no m'he pogut concentrar a vegades en el teu discurs perquè utilitzes el femení, no només en plural sinó en singular, i això porta confusions. Per exemple, quan es tracta del subjecte universal del qui parles, del que ha dominat, la dominació masculina, si utilitzes el subjecte femení plural, estàs fent veure que en realitat aquesta merda que està creada i que oprimeix alguns i que etiqueta els altres i que estigmatitza i que genera desconfiança entre uns i altres, entre unes i altres també, doncs aleshores hi ha una confusió molt gran, perquè sembla que siguin les dones les que han generat aquest sistema. Per tant, et diria que en aquesta noció revisis una mica aquesta utilització que jo crec que té la millor intenció perquè ets un aliat feminista, segurament, o feminista. A ratos. Doncs revisa-ho, perquè això és com quan la institució absorbeix és a dir, el combatiu, no? I res, només això, que en la noció pot passar per revisar i no fer una sobreutilització d'un subjecte polític que no pot quedar ocultat per aquesta bona intenció. I ja està. Gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs, ho deixem aquí. Moltes gràcies i fins l'any vinent. Que tingueu un molt bon estiu.